Hola, Hola. on estem? Ai, vull dir, on som? Aviam si ho endivineu. A València. Quin dia. Quina passada el Tobogà. Jardins del Túria. Crec que sí. Tot el Túria Cada devia... tros deu tenir un nom. Més és Calatraviano. Sí. I aquí l'estació aquesta de metro, no deu ser la metro. Que el pont del Real. Bilingüe. Xulo. Segle XVI. De la Trinitat. Sí. No sé. No sé, no és aquest nom, ara no sé. Que ja t'has recordat com es diu? Porta Serrans. Serrans. Castellà Porta Serrans. Los Serrano. Sí. Ala, anem a passar per dintre. Veiem la vista de la ciutat. D'aquí davant és la Generalitat, a la porta. Què t'ha semblat? Bé, no, bé, però tanta propaganda i dius, bueno, tampoc hi ha per tant. Seguim? Seguim. Però és xula, El sostre és preciós. La plaça rodona. Hola. És rodona, És rodona. Això no és plaça La Victòria, això és la Real Basílica de Sant Pare. La Generalitat per darrere. És xula l'estació aquesta del nord. I allà la plaça de Toros. I allà hi ha la policia. A Barcelona. Molta sorra, Segons el Google Maps, aquesta mena de vila romana és el balneari Les Arenes. És que serà per Arenes. Mira, Google Maps no ens ha enganyat. Ja hem filmada més a prop. Sí, una vila romana total. Increïble, no? Marxem d'aquí, de la platgeta.